El València ha anunciat aquest dijous que s'enfrontarà a l'Azerbaidjan Alkmaar el 22 de desembre. El partit es jugarà a la ciutat esportiva de Paterna a porta tancada i sembla que serà l'últim dels 5 que té previst el cos tècnic de Gennaro Gattuso, ja que està previst que el 30 o 31 de desembre visiti el partit de la Lliga al Villarreal. El conjunt valencià ja s'ha enfrontat al club holandès en 2 ocasions anteriors, ambdues en la temporada 2011-2012. Els camins dels 2 equips es van creuar en els quarts de final de la Lliga Europa. El València va perdre el partit d'anada als Països Baixos per 2-1, però es va recuperar d'una desavantatge després de guanyar per 4-0 al camp de Mestalla. El club ha explicat que dels 5 partits previstos per a aquesta pretemporada d'hivern, un es jugarà a Mestalla. Serà el 16 de desembre i el rival serà el Nottingham Forest. Aquest serà l'únic partit que l'afició del club podrà seguir en directe. De moment, l'equip completarà aquest divendres la seva primera setmana de vacances i encara no està clar quan tornarà a la feina perquè Gattuso inicialment pensava que serien 11 dies, però després de guanyar el Betis va ampliar el permís a 2 setmanes. Es preveu que tant el defensa Mouakta Diakhaby com el migcampista Ilaix Moriba, que es va perdre els últims partits per lesions musculars, estiguin disponibles per tornar a la feina.